amb 37 anys que hi ha hagut la caixa aquí, ara l'han tret i està a la Pobla. I ara, sort de l'Ajuntament, que posa un dia al mes per anar a cobrar la gent que no té cotxe. I si té que fer un altre viatge amb una persona o dues, el torna a fer, se n'escà. Jo no tinc internet, a mi no m'agrada l'internet, ho sento, però a mi el telèfon o que sigui telèfon. I a mi m'agrada, si vaig a comprar-lo, veure-ho. No que m'ho ensenyin allà, que després t'arriba una altra cosa. És veritat o no? Sí, sí, que és veritat. A mi m'agrada pel pa. I si m'agrada, me lo quedo. Oh, és veritat, escolta'm, les coses clares, el xocolata espès. La primera que no hi entenc, i que no m'agrada. Jo vaig allà a la finestreta, bueno, vaig al caixer, però com si de cas m'han de fer la llibreta, i llavors vaig al mostrador, però ja descompten la llum a l'aigua, ja t'ho descompten de la llibreta, doncs què has d'anar a fer? Només hi ha el cotxe dels col·legis. Quan s'ha acabat el cotxe dels col·legis, però què fas a dos quarts, a tres quarts de vuit a Igualada? Març un quart de vuit. Quan les botigues obren a les 10 i a dos quarts d'11 i algunes a les 11? Vas a comprar. I després de comprar, has d'esperar el cotxe de la línia, que no sé si arriba a les 2 o a les 3. Sembla que marxo allà per allà a les 2 de Igualada. Thank you.